Anarem de l'un dei quei monte su amarar i bastiments. Parlarem un moment amb els treballadors, els cargaires, els desbarcaires, els pesadors, els portafai. Anarem a la consigna de monte se'n va els pilota, o ben davant la comuna que és aquí te carimo les barques dei pescadors. A la peissonaria vivau, si xalarem d'ausir les xaradís a frescada dei braves peissoniera, dins d'aquella linga marsiesa, granada e salpicada. Les veiem amb les punts sur les anques amb sei gros cotillon picat e sei coifa canonada, que li va tan ben. És també aquí dins d'aquell quartier Sant Jean que veiem napolitan, pescador e sutaria de musca, e me segnada de fome d'enfant, que, con son grande, van fare les xeroboto d'abas de la canabiera. Au mercado d'espartament li veiem arribar les carretes dei bastidans cargada de pomo de terra, de melon e de tout ben de Dieu. Les rabeirou dins sa bloda blanca, coifa d'un calor rugia, les veiem donar la mà i portelis per li cargar sei tira de banastra sur la testa. Comparent de migrants e de cicciur les espanyols que vendon de garguleta blanca que li dirien brodada. Farem piccion toro ganghi a Ribonova, em passarem qualques muscles de Toulon, o d'un martega, manjarem d'ocin que aquest mes són famós, e qualques violet que cofa de ben. Tant sabem trocau, si pourrem pagar un badau marchand de glacé que si tens sur el port, o cantun de la carriera George d'Oupalai, o ben comparem una pasteca de 4 sous per s'y levar la sé.